Bueno, ell era basc. Ell va néixer en el poble de Lòrrio, en Vizcaya, però ja feia molts anys que estava fent de sacerdot per aquesta zona, perquè precisament els seus pares vivien al carrer Sant Josep Oriol, d'aquí de Mataró. I ell havia estat en Sant Vicenç de Montalt, després va anar a Argentona, i d'Argentona va venir aquí a Cerdanyola. El dia de Sant Josep, del 55, es van presentar, va haver la presentació oficial del que seria el primer rector d'aquesta barriada. Ens recollia a les tardes, ens ensenyava jocs, va portar un croquet, un joc que és anglès, que no l'havíem vist mai. Ell tenia la idea de fer primer locals parroquials, equipaments. La iglesia és el que va quedar per l'últim. Ell deia que primer era la gent i era recollir els nanos i fer una escola i fer locals perquè els veïns es poguessin reunir. I el fet de que els nanos poguessin estar recollits i la idea de fer una escola, això animava els pares a col·laborar. De tal manera que molts feien de paleta i dissabtes i diumenge venien a treballar de franc. Ell era sèrio, molt intel·ligent, molt llest, molt estudiós, però era sèrio i rígid. I la seva manera d'ensenyar era una mica conservadora, però al mateix temps era una mica trencador. Ell era un home llarg i, com he dit, una mica desgarbat. I per entrar al biscúter s'havia de plegar com un metro d'aquests antics, que s'anaven plegant a trossos, doncs es anava plegant també a les parts del seu cos fins a adaptar-se al biscúter. I no sols això, sinó que en el biscúter sempre portava 3 o 4 nanos. Va arribar un moment que ell mateix veia que ja tocava un altre tipus de renovació. El barri havia crescut molt, s'havia fet 4 o 5 vegades més gran i va decidir i ell mateix ho va demanar, que havia de marxar. Va morir en el 73 a Barcelona. En el 90 es van traslladar les seves despulles aquí a Mataró. I amb motiu d'això es va fer un homenatge, un acte de reconeixement. Ell va ajudar a que el barri es promocionés i que la gent del barri tingués un lloc on reunir-se i trobar respostes als problemes que teníem llavors.